Hola, Skitimers, què tal? Doncs res, ja ho veieu. Aquí, enfundat amb un mallot nou, amb els colors de Megamo. Doncs sí, aquest mes de juliol estarem muntant aquesta preciositat, aquesta jacquard del 2022, que m'han cedit per poder fer el que us vinc a explicar avui, en aquest vídeo. El meu projecte, o els meus projectes, estiu 2022. Ui, que em mato. Els primers, això és el primer que us explicaré, que potser surten algunes cosetes més, però de moment, dos liades guapes. La primera, i que és imminent, aquest dimecres i dijous, amb el meu compi, en Raül, el Kloski, anirem a fer la ruta del Sister en modo bikepacking. He dit bikepacking, però si només són 120 i pico quilòmetres. Sí, ja ho sé, ho podem fer en un dia. Tot i que no estem gaire en forma, però vull que aquesta sortida em serveixi a mi personalment com a entrenament de cara al meu repte d'estiu, que ja us vaig comentar, de Catalan Coast, la costa catalana, Perpinyà, les cases d'Alcanar, i aquest serà el meu repte principal de l'estiu. Però de moment hem de fer una petita prova. Volia utilitzar pràcticament tot el material que vull fer servir per a Catalan Coast, però per un problema de tenir d'estoc no m'arribarà la bossa de manillar. Espera, que pujo aquí. No m'arribarà la bossa de manillar i per tant no la podia provar. Això veieu que és directe, el tren, pedres, obstacles varios i res, després us explico més cosetes. Va, vaig tirant, que si no m'agafarà la nit, però bueno, tampoc n'importa, que ara fa bon temps. Vamonos. Flipes amb el tren, tio. No era llarg, que va. Bueno, va, creuem la via, no? Sort que els trens se senten lluny. Però s'ha de mirar també, eh? Quan hagueu de creuar una via, repasseu, mireu, que no vingui ningú. Súper. Caminatxo. I us quedaran. I al fons, el castell de Vilaseca. Si és que... Around the world, tu. Bam! Hipòdrom de Vilaseca, tu! Va, avui he vingut per anar per aquí dintre. És xulo. M'agrada. Per pelar-la, de conya. I ara que vaig tranquil per aquí, aprofito per explicar-vos una miqueta. Doncs, la ruta del Sister Bikepacking que fèiem amb en Raül ha sortit arrel de que la gent de Megamo em va contactar que els agradava el nostre estil i la nostra manera de fer i el bon humor,
i volia fer alguna acció per poder fer un journal. Si entreu a la seva pàgina web ja els veureu, on s'expliquen històries. I bueno, nosaltres explicarem una miqueta la nostra i sobretot la vivència, que serà el fet de fer el bikepacking aquest, de tombar, sortir de dia, fer nit i després, jo què sé, ho farem tot rotllo ofici, de ben fet, eh? Fogonet, res de sopar en un restaurant ni res, no. Farem fogonet, tenim que ens han decidit el menú, si un couscous o un ya te como, algo per l'estil fàcil. I l'endemà al dematí un cafetonet i dormir amb el ras, tu. No prendrem ni tenda ni res. I a veure què. I aquesta excusa del journal també em serveix com a preparació de cara a la meva, al meu challenge de l'estiu, la ruta de la costa catalana, a Filsol, ruta catalana des de Puig, des de Perpinyà fins a les cases d'Alcanar, 500 i pocs quilòmetres, 4.000 de desnivell. La ruta al Cister la farem sortint des de Valls i arribant a Valls. Ens sortiran 124 quilòmetres, si no m'equivoco, 1.400 de desnivell. Però bueno, una mica fora de la meva zona de confort, perquè ja sabeu que a mi pujar no m'agrada gaire. Però bueno, serà una aventura xula, molt xula. I ara estic arribant ja a la Pineda, estem a Vilaseca. Allò que xulo, tot això. Està molt guai aquest parque. Un munt de camins i senderonets per poder anar amb bici i córrer i passar allò al gos, que m'he trobat un munt de gossos. I res, us ensenyo de prop a la senyora. Xula, eh? Pam! Aquests colors m'encanten. Xulíssima. Està equipada pràcticament igual. Molt bé, a la bosseta. La diferència amb l'actual, porta pneumàtic de 45, la meva porta 40, i les llantes, sobretot, són algo diferents, aquestes, més, hi ha més perfil, i el seient, el quadre pràcticament és el mateix, però bueno, ni tan mal. M'ha molat tornar a la roda de corda, perquè feia temps que anava amb roda més fina, i mig centímetre es nota molt, sobretot pel tema pressions. Amb l'altre porto pràcticament, està així gordito i tal, 3 i poc de pressió, 3 bars, i amb aquesta ho he de baixar, eh? Ho he baixat bastant, crec que ha d'estar sobre 2 i mig, una miqueta més, però es nota que t'hi cagues aquest mig centímetre. Bueno, va, seguim pedalant. Mireu quin dia més espectacular que fa. Què? Oh? Tardo a atropellar algú. Buah, tio, passant per aquí davant d'aquestos xiringuitos. Xipirons guapos ara, em fotria. Quina gana que tinc, Déu meu. Quina gana. He dinat a les 1000, non-stop, sense frenar. I aquí, algun guiri turista a menjaré, segur. Pam! Doncs bé, per acabar el vídeo, estic aquí al meu spot preferit de youtuber, on sempre us acabo fotent una mica la xapa, a la Pineda. Res, comentar-vos que el meu repte de Costa Catalana és un somni projecte que fa molt de temps que tenia ganes de fer. No aquest en concret, sinó tenia moltes ganes de fer un bikepacking jo solet, amb la meva història. Aniré amb lo indispensable, fogonet, esterilla, sac i poca cosa més. No tinc intenció de parar a dormir en cap lloc, cap hotel, ni hostal, ni res. Tot bikepacking, així, amb la calma. I ja veurem si estaré 4, 5, 6 dies, no ho sé. L'intenció seria fer-ho en 5 dies, però ja començaré el dimecres 24 a la tarda vespre.
O sigui que el trajecte que tinc fins a Girona són pràcticament 5 quilòmetres. No sé si el podré fer, em tocarà dormir entre la frontera de Perpinyà i Girona. No ho sé, ja ho veurem, perquè és el tram més dur. Però em fa molta il·lusió. Ja ho tinc pràcticament tot preparat, em falta concretar algunes cosetes, però en tinc moltes ganes. I la veritat em fa infinita il·lusió. I a més, comptaré amb el recolzament de Megamo, que em deixa aquesta preciositat. I res, tu, endavant, disfrutar la vida, que són dos dies. Slow life, life more, com sempre us dic. Disfruteu de cada moment. No tingueu por d'embarcar-vos en els vostres projectes, en els vostres somnis, perquè si no els fem nosaltres, ni estirem nosaltres el fil, qui el farà per nosaltres? Per tant, va, endavant, foteu-li canya i res, no us fotré més la xapa. Ja sabeu el què. Subscriviu-vos al meu canal, m'han encantat els últims vídeos que m'heu deixat, molts comentaris. Aquestes seran els propers reptes, però quin serà el pròxim? Aquí en els comentaris de l'anterior vídeo em van explicar d'una ruta molt xula que hi ha per aquí baix a la frontera catalana o valenciana. No me'n recordo, la Volta dels Regnes o no sé com, no recordo com es deia. Ja us repassaré, que aquesta m'agrada i si no, estic aquí obert perquè em proposeu cosetes. Veniu amb mi, ens la liem. Vinga, va, deixeu-me comentaris. Si us agradarà el vídeo, like i sobretot subscriviu-vos al meu canal, que a poc anem creixent. A veure si per finals d'estiu arribem als 500. Vale, família, com sempre diem, 1, 2, 3, BAM! L'aventura! Ara sí que sí, aprofitant els últims rajos de llum, us dic adéu ja. I volia comentar una cosa, dic, abans m'he pensat. Quin mal al cul. Mira que és ben parit aquest seient, eh? Molt pata, seient d'Itàlia, però acostumar-se al nou seient no és gratis, eh? Està, és dur. L'altre és molt còmode. A veure si hauré de posar el meu seient vell. Però bueno, família, l'ho dit, sí? I compartiu els vídeos. Vale? 1, 2, 3. Bing!